El 12è punt de l'ordre del dia és interpel·lació al Govern sobre la política internacional de la República Catalana, presentada per la candidatura d'Unitat Popular Crida Constituent. Per exposar-la té la paraula el senyor Carles Riera. Gràcies, presidenta. Conseller, com a preàmbul, com a pròleg a aquesta interpel·lació, vagi per endavant el meu reconeixement, el nostre reconeixement a la trajectòria del conseller, a la seva trajectòria en matèria de polítiques internacionals, sovint compartides en diversos fòrums relacionades amb l'altermundialisme i la defensa dels drets col·lectius dels pobles, que estem convençudes que de ben segur s'estan plasmant, estan tenint ja una incidència concreta en la seva acció de govern, cosa que evidentment celebrem i compartim. També vagi per endavant que la voluntat d'aquesta interpel·lació, més enllà dels debats o controvèrsies que hi puguem tenir, és sobretot la de construir un camp ampliat i comú pel que fa a les relacions internacionals, tant en el moment actual de les acaballes de l'autonomia com en el moment futur, i esperem que pròxim, de la independència. També encara com a pròleg, com a preàmbul d'aquesta interpel·lació, no volem renunciar a, des d'aquesta tribuna, reivindicar el que ha estat la nostra presència, la presència del nostre grup parlamentari en els funerals de Fidel Castro a l'Havana. I no només per raons ideològiques, ni només pel reconeixement que sens dubte ens mereixen els valors de la Revolució Cubana, sinó també, i això té directament a veure amb la nostra interpel·lació, per representar-hi el procés català d'independència, perquè el nostre país hi estigui directament representat i els nostres objectius d'alliberament nacional, mot que tanta ressonància té a Cuba, doncs hi estiguin plenament representats. Val a dir que no hi hem estat soles. El senyor Gerry Adams, sens dubte un referent avui, no només en la lluita de les nacions sense estat per la seva independència, sinó en un camí de resolució pacífica i democràtica dels conflictes relacionats amb els drets col·lectius dels pobles, també hi era. També hi volia ser el senyor Arnaldo Otegi, però no ha pogut arribar a l'Havana perquè el govern dels Estats Units li ha impedit el poder accedir-hi a través de l'espai dels Estats Units. I mirin, en relació directa també amb la interpel·lació, com els deia, he volgut reivindicar la nostra presència a l'Havana, no només per les afinitats i solidaritats que ens mereix la Revolució Cubana, sinó per la importància que aquesta revolució ha tingut en les lluites de descolonització, en el propi concepte modern actual de sobirania nacional, òbviament també en les lluites antiimperialistes i en general en la defensa dels drets col·lectius dels pobles, cosa que li ha donat a Cuba un paper molt rellevant en el sistema de Nacions Unides. Actualment, Cuba és una nació, és un país que té un pes rellevant en el sistema internacional de Nacions Unides i que lidera un grup molt ampli, el que anys enrere es deia el grup dels no alineats, que és un grup que avui encara té personalitat i té existència real en el sistema de Nacions Unides. A propòsit d'aquesta qüestió, vull fer esment que, per exemple, la meva experiència, la nostra experiència en el camp de Nacions Unides, en un moment donat, quan vam anar a defensar-hi el reconeixement de la Declaració Universal dels Drets Lingüístics o de la Declaració Universal dels Drets Col·lectius dels Pobles, vam comptar, per exemple, amb el suport explícit de Cuba, així com de Bolívia, com de Mèxic, etc. I, no és paradoxal, vam comptar amb l'oposició d'estats com l'espanyol, com el francès, com el grec, com de Turquia, com d'Israel, etc. I Cuba va estar al capdavant
de la solidaritat i del suport que vam rebre dintre del sistema de Nacions Unides per intentar que aquests plantejaments prosperessin. Bé, concretament, ja entrant en matèria pròpiament de la interpel·lació, el procés català d'independència entenem que reclama efectivament una política exterior que projecti la nostra lluita i els nostres objectius d'autodeterminació a nivell internacional, a nivell mundial, tot obtenint els màxims suports internacionals possibles, i és des d'aquí que entenem la política internacional o la diplomàcia internacional des del criteri de pragmatisme i de realisme, com no pot ser d'una altra manera. Però a la vegada també representa per nosaltres una oportunitat per a construir una nova diplomàcia, un nou concepte, una nova praxi de les relacions internacionals. És a dir, també volem reclamar i reivindicar des d'aquí el criteri d'utopia, el criteri d'innovació, de renovació, de mirar lluny, de mirar més enllà, en base a esdevenir una nació que pugui ser una referència pel que fa a la defensa dels drets col·lectius dels pobles, un nou país, un nou estat que sigui un referent a aquest nivell a nivell internacional, un país i una nació que sigui un referent a la defensa de la sobirania dels pobles davant dels imperialismes, els colonialismes i els processos de globalització que limiten greument les sobiranies nacionals, la sobirania alimentària, la seva sobirania a nivell de coses tan elementals com les relacions laborals, com són el TTIP, el CETA, etc. Una nova nació, un nou país que pugui treballar molt activament per la necessària i imprescindible democratització del sistema de Nacions Unides, un país que treballi activament per la defensa del dret de l'autodeterminació de les nacions sense estat d'Europa i de la construcció d'una nova Europa dels pobles davant l'actual decadència de la Unió Europea i dels seus estats nacionals. Un país que sigui referent, exemple i actiu pel que fa a la resolució pacífica i democràtica dels conflictes relacionats amb la conculcació dels drets col·lectius dels pobles per part dels estats. Un país, una nova nació, la catalana, que defensi en l'ordre internacional una reformulació d'aquest ordre basat en els drets col·lectius dels pobles, la sostenibilitat del planeta, la igualtat, la justícia i la pau entre pobles, el respecte a les sobiranies de les nacions i en el desenvolupament humà i social igualitari de tots els pobles en la seva diversitat. En aquest sentit, volem avançar en un acord el més ampli possible en aquest Parlament i també amb el Govern i amb la conselleria que vostè representa, en el sentit de reclamar una política exterior més pluralista que ens permeti guanyar més i noves aliances, que no s'anyeixi només a la realpolitik, al pragmatisme d'una diplomàcia basada en les relacions amb els estats actualment constituïts i amb les institucions internacionals que els representen, sinó que vagi més enllà, i això ho pot fer el govern, i això ho pot fer el govern reforçat amb una col·laboració estreta amb les organitzacions no governamentals, amb la societat civil catalana, que té una llarga i avançada i innovadora tradició en aquest sentit. En definitiva, reclamar una política exterior que ens faci referents en una nova diplomàcia que estigui centrada en la construcció de la pau, d'un ordre internacional més democràtic i en el reconeixement explícit i en el suport a l'exercici del dret a l'autodeterminació de tots aquells pobles que avui per avui no el poden exercir per la conculcació, per l'opressió que reben dels estats nacionals actualment constituïts. També li proposarem en el curs de la moció que pretenem que segueixi aquesta interpel·lació que el nostre país, que la Generalitat pugui assumir i liderar activament la promoció d'un observatori internacional dels drets col·lectius dels pobles a través dels quals puguem jugar un paper capdavanter, un paper de lideratge a nivell internacional pel que fa al reconeixement d'aquests drets i pel que fa a les pràctiques de resolució pacífica i democràtica dels conflictes que hi estan relacionats. En definitiva, conseller, el que demanem sense renunciar al realisme que tot sovint imposa la política internacional en la construcció d'un procés d'independència, que el nostre país, per fer gran, pensi gran i, per tant, tingui la gosadia i la valentia de jugar un paper capdavanter. Un paper capdavanter que ens permeti ser un agent actiu, ser un nou país actiu, precisament, i referencial en la resolució d'aquest tipus de conflictes i en la creació d'una nova cultura reconeixedora dels drets, de la diversitat dels drets dels pobles, de l'autodeterminació, de la justícia arreu del planeta. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Riera.
Respon el senyor Raül Romeva, conseller d'Afers Exteriors, Relacions Institucionals i Transparència. Moltes gràcies, presidenta, moltes gràcies, diputat, no només per les seves paraules, sinó també per les seves propostes, sobretot. I des d'aquesta perspectiva, agrair l'oportunitat que se'ns atorga de poder discutir en positiu en aquesta cambra sobre quin país volem, que en definitiva és el que jo crec que toca sempre des d'una perspectiva lògica, parlamentària, d'intercanvi, o en tot cas fins i tot no d'intercanvi només, sinó de construcció col·lectiva del que és un projecte en aquest sentit també col·lectiu. I l'àrea internacional és una de les dimensions absolutament determinants en aquesta qüestió i faig d'alguna manera meves moltes de les reflexions que vostè ha fet des de la pròpia voluntat que aquest departament té de construir un actor que en aquests moments té una forma jurídica de no estat, però que té una clara vocació de ser un estat i, per tant, d'interactuar en un marc interdependent. Vostè ha fet un parell d'esments que jo vull també aprofitar. Parlava de l'utopia. En aquest sentit, a mi sempre em sembla rellevant recordar la famosa cita de Galeano citant a Fernando Birri, se li atribueix a ell, però tots sabem que en realitat el que fa Galeano és citar a un director de cinema, Fernando Birri, quan explica el sentit de l'utopia, que és precisament aquell objectiu cap al qual cal caminar, en el qual no s'hi arriba mai però que et permet avançar. Jo crec que efectivament quan un país té vocació de construir unes relacions internacionals basades en la construcció de la pau, de la solidaritat, del benestar col·lectiu, ha de pensar en aquests termes i per tant faig meves les seves reflexions. La segona reflexió que també faig meva del que ha dit vostè en la seva intervenció inicial és el concepte de les noves diplomàcies. Tenim encara una percepció absolutament arcaica del que significa la diplomàcia i la reduïm a un paper institucional del que han de fer els estats amb els estats. I avui en dia, en un món absolutament interdependent, això està absolutament superat. No té cap sentit centrar la diplomàcia exclusivament en una colla d'ambaixadors i de cònsols que es van passejant pel món fent trobades, fent reunions i fent cimeres que en definitiva acaben moltes vegades dibuixant una realitat que no té res a veure amb la que efectivament afecta a milers, milions de persones arreu del món. Avui en dia hi ha unes diplomàcies múltiples en les quals hem de posar tot l'èmfasi. Diplomàcies de caràcter cultural, diplomàcies de caràcter esportiu, si m'apures, diplomàcies de caràcter solidari, i aquí és on jo crec que en tant que un país que vol esdevenir un estat i que es vol dotar de les eines de poder fer aquesta feina internacional amb totes les garanties, tenim un magnífic espai per inventar, per reinventar, per dissenyar un model de diplomàcia, òbviament, a l'alçada de les necessitats del segle XXI, que no són les del segle XIX. I que, per tant, en la mesura en què hem de construir, i això és el que estem treballant, una diplomàcia per afrontar uns reptes que són nous respecte als que hi havia fa uns anys i, òbviament, fa uns segles, tenim molt de camí a recórrer. I aquí és on jo crec que tenim una oportunitat com a país, com a Catalunya, absolutament singular. Tots els països tenen una marca internacional des del punt de vista de quin és el valor afegit que volen proporcionar. A Catalunya tenim un actiu, una estructura d'estat que existeix, que és una societat civil organitzada que fa molts anys, en tots els àmbits, de la cooperació, de la solidaritat, de la mediació de conflictes, del desarmament, de la construcció de la pau, que demostra que, malgrat no ser un estat, fa polítiques absolutament innovadores, constructores i necessàries en els reptes que avui tenim. I això és un element que hem de veure com una oportunitat. Quan pensem en quin és el paper que pot jugar un estat com Catalunya en el món, o una república com la que volem que sigui Catalunya davant del món, hem de tenir en compte també la pròpia gènesi i la pròpia genètica del que ha sigut la construcció d'aquest país. I aquesta genètica ens porta a pensar en tots aquells moviments que hi ha hagut històricament a favor de la construcció, òbviament, de realitats lingüístiques complexes, però que existeixen i que hem d'afrontar amb total normalitat, de realitats d'orígens diversos que afrontem amb total normalitat i de realitats d'ideologies diverses que afrontem amb total normalitat.
Catalunya té, des del punt de vista de la seva mobilització cívica i ciutadana, crec, un posicionament indiscutible, i ho hem vist aquests dies amb un projecte, crec, absolutament significatiu, com és el Casa Vostra és Casa Vostra, parlant de la voluntat ciutadana, no institucional, ciutadana, d'acollir refugiats. Una cosa que les institucions no estan fent com se'ls demana que facin i que, en canvi, a nivell ciutadà estem veient que és un exemple que cal no només posar en valor i reconèixer, sinó fins i tot potenciar. Aquest és, crec, un dels aspectes fonamentals que han de marcar i que marcaran, sens dubte, la dimensió internacional d'aquest país en el moment constituent en el que ens trobem. Però, a més d'això, hi ha alguns elements que crec que ens permeten també explicar, i almenys és la voluntat que tenim quan nosaltres anem també pel món, què pot aportar Catalunya. Moltes vegades se'ns critica o se'ns diu o es vol dir coses que no són certes, en el sentit que quan anem pel món només anem a parlar del que nosaltres volem. És exactament el contrari. El que expliquem quan sortim a fora és el que podem oferir. Nosaltres expliquem no només per què volem ser un estat, per què volem tenir les estructures d'un estat, sinó perquè, sobretot, el que volem és contribuir a afrontar i a resoldre els grans problemes que avui afecten a la globalitat del planeta i, per tant, als milions de persones que el poblen, visquin on visquin, hagin nascut on hagin nascut. I des d'aquesta perspectiva, Catalunya té una clara vocació de ser en aquells fòrums, en aquells espais on es discuteixen aquestes coses. Alguns d'aquests fòrums són de caràcter estatal i, per tant, si no ets un estat, no hi ets present. Per això cal tenir la condició d'estat. D'altres d'aquests fòrums no són de caràcter estatal i, per tant, nosaltres hi som de manera reconeguda. En alguns espais crec que tenim molta potencialitat. La gestió de conflictes, des del punt de vista de l'anàlisi, de la recerca, de la investigació, de l'acompanyament, és un dels àmbits en els quals, tant a nivell d'entitats com a nivell de centres de recerca, Catalunya hi té una clara experiència, una expertesa que estem posant en valor, que òbviament moltes d'aquestes activitats tenen un caràcter discrecional i discret, dos termes complementaris, perquè, òbviament, no es pot fer tota la vida, però moltes de les coses que es fan i que s'han de fer de manera discreta. Aquests dies estem veient com està evolucionant, per exemple, la situació a Colòmbia. Això no és casualitat. Passa, entre altres coses, perquè molts actors a nivell internacional s'hi han implicat, molts dels quals són també de Catalunya, a tots els nivells. Aquest és un aspecte que a nivell de centres de recerca, a nivell d'organitzacions, a nivell d'entitats catalanes, crec que hem de posar en valor i serà i ha de ser, sens dubte, el fonament d'aquesta nova política exterior. Hi ha un segon àmbit en el qual crec que és especialment rellevant el paper que té Catalunya, i vostè l'ha apuntat absolutament, que és com tractar la situació d'aquelles nacions sense estat. I, més encara, com avançar cap a la condició d'un estat no sent un estat i de quina manera podem afrontar aquest debat tal com ho estem afrontant en el marc català, que és democràtic, que és exemplarment democràtic. Òbviament, al llarg de la història, la construcció dels estats s'ha fet de maneres molt diverses, moltes d'elles dramàtiques. Nosaltres volem fer una cosa diferent, volem sentar un precedent, sens dubte, i això pot ser una experiència que serveixi com a laboratori, situacions que en el món es troben amb dilemes similars als quals nosaltres ens podem trobar, sens dubte. No vol dir això que pretenguem ser la solució a tots els problemes del món d'aquestes dimensions. Ja ho sabem que això no passarà. Però si podem actuar amb la manera com estem fent les coses, com a un referent sobre com es poden fer aquests processos de manera pacífica, de manera negociada, de manera dialogada, però sobretot de manera democràtica, a mi em sembla que això ho hem de poder posar en valor i és el que crec que ha de marcar també en definitiva la voluntat no només de la societat catalana al seu conjunt, sinó particularment de les institucions. I tercer element que a mi em sembla també especialment rellevant destacar. No podem oblidar de cap de les maneres que Catalunya és un país que es veu absolutament interpel·lada per a les emergències que s'estan produint arreu del món. I aquí hem de ser molt conscients de dues coses. La primera, fer una política que sigui coherent amb els objectius de respondre a les emergències. És a dir, no podem estar pendents exclusivament de les emergències sense afrontar-ne les causes d'aquestes emergències. Per tant, una coherència de polítiques és clau
saber per què passen les coses i quin grau de responsabilitat tenim com a país, com a estat, com a societat en aquestes causes. I, òbviament, això complementat, no substituint, complementat amb la resposta a aquestes causes. I el que estem vivint al Mediterrani, a mi em sembla que és un exemple prou gran que ens ha de permetre pensar de manera holística, de manera global, en aquesta complexitat. Aquesta és la voluntat, aquest és el paper que ha de jugar una república com la catalana, veure quin paper pot aportar al món, no només què en pot extreure del món, que és el que passa avui en alguns estats. Nosaltres tenim vocació, capacitat i voluntat i sobretot determinació de poder contribuir a la construcció de la pau i del respecte als drets humans allà on aquests es vegin qüestionats. I, per tant, des d'aquesta perspectiva, li agraeixo molt l'oportunitat i estic convençut que en els processos i debats que tindrem a continuació, no només en aquest Parlament, sinó fora d'aquest Parlament, aquest procés es construirà de manera absolutament plural i diversa. Moltes gràcies. Gràcies, conseller. Té la paraula el diputat. Gràcies, presidenta. Gràcies, conseller, per la seva resposta, que comparteixo, que compartim plenament en la forma i en els continguts. Recordo que era l'any 2009, en el Fòrum Social Mundial a Belém, a Brasil, crec que vostè hi era, en què vam aconseguir que realment la qüestió dels drets col·lectius dels pobles adquirís, després de molts anys de feina, una total centralitat en el marc del moviment altermundialista i del Fòrum Social Mundial. I va ser en aquell moment en què aquesta qüestió i la causa dels pobles per la seva autodeterminació va entrar, diguéssim, plenament en l'agenda altermundialista. Jo recordo en aquell moment una conversa amb un amic i referent que vostè també coneix, el Cândido Grzybowski, del Brasil, un dels lideratges històrics del Fòrum Social Mundial, que ens deia, en el context d'un debat on també hi havia altres actors rellevants del Consell Internacional del Fòrum, ens deia, escolti'm, si vostès com a país català arriben a la independència, doncs com es poden imaginar, per nosaltres és un motiu de satisfacció i d'alegria, sobretot tenint en compte de qui s'independitzen, diguéssim. Però pensin vostès que si del que es tracta és de crear un nou estat dintre d'Europa, això a nosaltres ens farà gràcia, tindrà la nostra simpatia i solidaritat, però aquí s'acabarà la cosa, és a dir, no tindrem gaire interès l'endemà. Comprendran que el món és molt gran, les problemàtiques mundials són molt grosses, el Brasil és enorme i, per tant, no ens vindrà d'un estat més dintre d'Europa, per tal de veure-hi més clar. Ara, en canvi, si vostès aprofiten en el nou context internacional de les acaballes del segle XX i de l'inici del segle XXI per tal que l'emergència d'un nou estat dintre d'Europa sigui un revulsiu, sigui un fenomen disruptiu, des del punt de vista de fer un discurs refundador d'Europa en base a l'Europa dels pobles, a l'Europa de les nacions, als drets col·lectius dels pobles. Si vostès irrompeixen disruptivament en el sistema de Nacions Unides plantejant unes noves polítiques internacionals basades en la solidaritat, la democràcia, la pau, el respecte a la diversitat, el compromís amb la sostenibilitat del planeta, els drets col·lectius dels pobles, etc. Si vostès són un exemple en aquest sentit d'una nova diplomàcia internacional, nosaltres celebrarem amb una enorme il·lusió el vostre accés a la independència perquè sereu motor d'aquells projectes que nosaltres en aquests moments des de la societat civil i des dels moviments socials del Fòrum Social Mundial intentem demanar. Per tant, seguint aquesta referència i també una afirmació habitual del senyor Grzybowski, i és que per fer gran s'ha de pensar gran, jo crec que hem de donar naixement a aquest nou país realment amb ambició i amb ambició de mires. Jo en aquest sentit, molt ràpidament, també els vull traslladar la nostra preocupació, la meva preocupació, pel que potser a vegades és una mirada molt restrictiva en la concepció de la política exterior del sobiranisme. És a dir, aquell eix pragmàtic pel qual Escòcia, Flandes i Quebec són els únics referents, aquella lògica segons la qual nosaltres el que volem és ser un nou estat dintre de l'ordre internacional existent. És a dir, el que volem és que els estats nacionals actualment constituïts i les actuals institucions internacionals ens estimin i, per tant, el que hem de fer és poc soroll i no qüestionar l'actual ordre internacional i no qüestionar aquests estats nacionals. O, d'altra banda, la recerca d'aliances en el nostre procés d'independència basades en l'eix Estats Units-Israel, diguéssim. Aquestes polítiques a nosaltres ens preocupen perquè més enllà de la realpolitik i del realisme en la diplomàcia internacional ens tanquen, ens focalitzen a un marc molt restringit
des del punt de vista de relacions i d'aliances internacionals i de molt imprevisibles resultats i potser de peatges i preus molt alts a pagar. Per tant, nosaltres el que proposem i el que proposarem és un eixamplament, és un qüestionament d'aquesta visió restrictiva i un eixamplament cap als valors i cap als plantejaments polítics en relacions internacionals en els que estem coincidint, però que a vegades això ens farà entrar en conflicte amb aquests estats de referència i amb aquestes institucions internacionals de referència. I en aquest cas hem d'actuar amb valentia, amb gosadia, hem de pensar gran, no només amb la jugada curta, sinó en el paper que volem adquirir, en el món que volem començar a construir, perquè és el territori en el que a mig i llarg termini recollirem els fruits que necessitem i que ens convenen. Per tant, des d'aquest punt de vista, nosaltres no hem de tenir vergonya en reconèixer les lluites del poble kurd, del poble palestí, del poble saharaui, de les altres nacions i pobles sense estat d'Europa que també lluiten per la seva independència, pels pobles originaris d'Amèrica, encara que això entri en contradicció amb els interessos de companyies catalanes o de companyies europees que operen en aquells territoris. Em sembla que aquest és el camí que ens permetrà que el món consideri que la nostra independència ha valgut la pena. Moltes gràcies, conseller, i gràcies, presidenta. Moltes gràcies, senyor Riera. Té la paraula el conseller. Sí, moltes gràcies de nou, senyor Riera. Efectivament, jo crec que en aquests moments hem de ser molt conscients que el món és molt ampli, que hi ha moltes realitats i que hem de ser absolutament no només humils, sinó a la vegada també conscients que hem de poder trobar espais de diàleg amb actors molt diversos. Alguns formen part de la Unió Europea, d'altres no. Alguns estan encara a la Unió Europea, d'altres estan plantejant potser sortir-ne. Alguns volen entrar a la Unió Europea, molts no. I des d'aquesta perspectiva el món és ampli, és global, és divers i nosaltres, en tant que una realitat que vol ser un estat, hem de ser absolutament capaços de poder tenir ponts amb tots aquells actors. Jo en tot cas potser matitzaria, no es tracta, jo crec que òbviament hi ha realitats concretes que des del punt de vista d'un procés que estan vivint és similar al nostre, els casos d'Escòcia, Quebec i Flandes són similars, bàsicament perquè des de la lògica de ser un no estat que vol ser un estat segueix un procés democràtic per aconseguir aquesta fita i aquí hi ha una coincidència procedimental i des d'aquest punt de vista jo entenc que sí que hi ha algunes coincidències, però com sempre expliquem i de fet com sempre expliquen ells, cada cas és completament diferent. Cada realitat és completament singular i òbviament ni la realitat escocesa té a veure amb Catalunya en la seva totalitat, entre altres coses perquè Escòcia està en un marc de relacions amb un estat que és el Regne Unit, que òbviament tampoc té res a veure amb l'estat espanyol i tot el que significa avançar en un cas i en l'altre cap a la condició d'estat, està condicionat per aquestes circumstàncies, cadascú les seves. Per tant, des d'aquesta perspectiva és evident que, en fi, jo crec que hem de trobar la singularitat de cada cas i al mateix temps veure les oportunitats que significa el fet de poder tenir coincidències amb altres realitats. Dit això, nosaltres hem de ser també molt conscients del que signifiquem en tant que realitat en el planeta. Som un país de 7 milions i mig d'habitants amb un PIB de 220.000 milions d'euros i per tant això vol dir el que vol dir. Quins són els valors que podem aportar al món? Tots aquells que hem explicat abans. De quina manera ho hem de construir amb diàleg? Amb qui? Amb tothom. I des d'aquesta perspectiva jo crec que tenim efectivament moltes oportunitats. Siguem també conscients de que el moment que està vivint avui, per exemple, no només Nacions Unides com a sistema, sinó també la Unió Europea com a estructura de moment econòmica que no política, està en replantejament. Això ho hem de veure també no com un problema necessàriament, sinó com una oportunitat. I de fet, sense cap mena de pudor, sense cap mena d'angúnia. Jo ho plantejo amb tota contundència. El que estem fent a Catalunya pot ajudar també a replantejar, a reinventar, a reconstruir aquest projecte europeu. Quan parlàvem de la Unió Europea en termes de la Unió dels pobles, segueix sent una entelèquia. Mai ha estat la Unió dels pobles, ha estat la Unió dels estats i sobretot de determinats actors econòmics. Aquesta és la pura realitat a la qual ens hem d'afrontar. Què podem afrontar nosaltres? Home, un canvi de paradigma. I aquest canvi de paradigma des del punt de vista del discurs a mi em sembla que és bo que es produeixi, perquè precisament avui a la Unió Europea hi ha altres forces que van en el sentit estrictament contrari de tot allò que hem estat parlant vostè i jo avui aquest matí, en el sentit radicalment contrari, a tancar-se, a construir murs, a construir fronteres, a dividir societats en termes d'ideologia, d'orígens, de llengua, de raça.
Això és exactament el contrari del que nosaltres volem fer. És que la història de Catalunya va en el sentit contrari. És que precisament el que nosaltres podem fer amb el que estem fent o de la manera que ho estem fent és actuar de contrapès a aquestes forces que s'estan avui prodigant en el marc d'una construcció europea, jo crec, en aquests moments molt qüestionada. El mateix passa amb el sistema de Nacions Unides. El sistema de Nacions Unides va néixer en un context post-Segona Guerra Mundial i va deixar unes estructures i unes correlacions de forces determinades. Tot això ha anat canviant. Vostè ha esmentat alguns països que tenen el mateix nombre de vots que tenen d'altres que també tenen molta rellevància. Per tant, les aliances les hem de trobar allà, òbviament, on puguem coincidir des de la perspectiva dels objectius. No ens tanquem a res. I complementant, i amb això acabo, la cita que vostè deia de per fer gran s'ha de pensar gran, jo la complemento amb allò que ens deia O'Riordan, si vol ser un estat, actua com un estat. Això és el que hem de fer, això és el que hem de pensar, això és el que hem de construir i, òbviament, les aliances les hem de trobar allà on o bé ens les vulguin proporcionar o bé allà on les haguem de construir. La voluntat hi és, el potencial hi és i la determinació democràtica hi és. Per tant, jo crec que no tenim alternativa a seguir mirant endavant i pensant en global, perquè els problemes avui només es poden resoldre si tenim aquesta perspectiva universal. Si ens quedem tancats en la nostra petitesa des del punt de vista d'estats i fins i tot de continent, crec que ens equivocarem i errarem de ple. Moltíssimes gràcies. Gràcies, conseller.